El 15 de febrer de 1990, a l'hora de berenar, els nens de Catalunya seien davant de la tele veient Filiprim, Matraca No o Mikimoto Club. Però abans era l'hora dels dibuixos animats i n'hi havia uns que provocaven atacs de riure a petits i grans. El Doctor Slump. Però aquell dijous de fa més de 3 dècades, a 5:45 de la tarda, es va emetre per sorpresa el primer capítol d'una altra sèrie destinada a marcar època. Vet aquí la llegenda d'una de les sèries més importants de tots els temps. La història d'Akira Toriyama i de Bola de Drac. El camí cap a l'aventura de Bola de Drac comença l'any 1955 a Kiyosu, a la prefectura d'Aichi, al Japó. En aquell moment, el país es recuperava de les ferides de la Segona Guerra Mundial. Els nens japonesos nascuts durant la postguerra tenien una via per escapar-se de la dura realitat. Les sèries de manga i anime. I per sobre de qualsevol altre nom, Osamu Tezuka, el déu del manga, regnava amb creacions com Astro Boy. Però el que de debò fascinava el jove Toriyama eren les pel·lícules de kaijus, monstres com Godzilla i el seu preferit, Gamera. També seguia amb passió sèries de televisió tokusatsu, amb efectes especials artesanals, com Ultraman. A l'institut, Toriyama va estudiar disseny i tot seguit va treballar gairebé 3 anys en una agència de publicitat de Nagoya, on feia pòsters per supermercats i botigues locals. Però la seva manera de ser no encaixava amb la formalitat estricta de les oficines japoneses i ho va deixar estar. A punt de fer els 23 anys, estava sense feina i sense diners. Un dia, en una cafeteria de Nagoya, va veure que 2 de les editorials més importants del Japó organitzaven concursos per nous dibuixants. El premi era publicar a les seves revistes de manga, la Weekly Shonen Magazine i la Weekly Shonen Jump, i a més, 100.000 iens de recompensa. Les dates d'entrega eren massa ajustades i Toriyama va decidir presentar-se al concurs Monthly Young Jump 2 vegades. Primer amb Awawa World i després amb Mysterious Rain Jack, una paròdia d'una pel·lícula recent que l'apassionava, Star Wars. Resultat? Doncs res de res. No va guanyar ni un cop. Per sort, Katsuhiko Torishima, el seu futur editor, va llegir les històries i el va animar a presentar noves propostes. I ara sí, el mateix 1978 va publicar la primera entrega de Wonder Island a la Weekly Shonen Jump. Però l'èxit se li va resistir. Ni Wonder Island ni les següents històries curtes van tenir una gran acollida. Una d'aquelles històries curtes era la del detectiu Tomato, amb una protagonista femenina. Aquest personatge va ser la llavor per crear l'Arale, del Doctor Slump. El Doctor Slump! El Doctor Slump és la història d'Arale, una nena robot creada pel científic Senbei Norimaki. A priori, podria semblar un homenatge al robot d'Astro Boy, però en mans de Toriyama, la sèrie era un festival d'humor surrealista i absurd. Tant al Japó com a Catalunya, el Doctor Slump va ser un èxit total, i algunes de les seves frases i personatges encara ara són part de la cultura popular. El problema és que la sèrie es va allargar tant que se li van acabar les idees. Quin podria ser el següent pas? La resposta la va trobar el seu editor, que va acceptar tancar Doctor Slump si trobaven una nova història per la Shonen Jump en 3 mesos. Sabent que a Toriyama l'apassionaven les pel·lícules de Bruce Lee i de Jackie Chan, li va suggerir de fer una sèrie d'arts marcials. El resultat va ser la història d'un noi molt fort que vivia sol a la muntanya. El manga es deia Dragon Boy. El cas és que molts elements i personatges que apareixen en les històries curtes de Dragon Boy es van reaprofitar a Bola de Drac. Dracs, càpsules Hoi-Poi i fins i tot una Bulma, un Yamcha i un Puer primigenis. Finalment, el 3 de desembre de 1984, Akira Toriyama va començar a publicar a la revista la seva nova sèrie, Dragon Ball, Bola de Drac.
Durant 11 anys se'n van produir 519 capítols i es van editar 42 volums recopilatoris amb gairebé 9.000 pàgines. Bola de Drac es va convertir en la sèrie més famosa i més venuda, ja no de la revista Shonen Jump, sinó del manga en general. La sèrie arrenca amb les aventures del petit Goku i la intrèpida Bulma a la recerca de les 7 boles de drac. Segons la llegenda, qui les reuneixi li podrà demanar un desig al drac Sharon. Aquest era el detonant per un viatge ple d'aventures fantàstiques, amb l'humor del Dr. Slump i una novetat, una història continuada amb arts marcials, com el mític Kamehame. Des del primer moment, els lectors van adorar la Bulma, el follet tortuga, en Krilin i, sobretot, en Son Goku, un nen petit, alegre i bondadós. La cua i el nom de Son Goku remetien a Viatge a l'Oest, una obra xinesa clàssica protagonitzada pel rei Miku. De fet, en els primers dissenys, en Goku era un mico, literalment. D'aquesta obra també en sortien les llavors del bastó màgic, el núvol Quinton, el porc Oolong, la Bulma i en Yamcha. I com ja era un clàssic de l'autor, el món fantàstic de Bola de Drac hi va abocar 1001 referències a la cultura pop occidental. King Kong, Terminator, Alien, els monstres de terror de la Universal, els westerns de Sergio Leone i molt més. La sèrie va esclatar popularment quan van arribar als tornejos d'arts marcials, en què els combats eren tan o més importants que l'humor. En el moment àlgid de la popularitat de Bola de Drac i d'altres sèries, com Musculman, la Shonen Jump va arribar a vendre més de 6,5 milions de còpies setmanals al Japó. Després de Bola de Drac, va arribar Bola de Drac Z, una nova sèrie que es va estrenar a TV3 el 17 d'octubre de 1991. Va ser aquí, al llarg d'aquests 291 capítols, que va aparèixer la Son Goku mania. Cada tarda, persones de totes les edats es reunien amb una gran expectació per veure els capítols de la sèrie. Catalunya sencera va contenir la respiració amb els guerrers de l'espai, en Goku superguerrer, l'arribada d'en Trunks, els androides i en Cèl·lula, i, evidentment, també triomfaven els insults creatius del gran Vegeta. La falta de productes oficials també va crear un tràfic immens de fotocòpies relacionades amb la sèrie, que passaven de mà en mà entre els milers de fans. Un any després, el 1992, va començar la publicació en català del manga original i també va ser un èxit instantani. Però totes les històries tenen un final, i el de Bola de Drac va arribar al 1995. Toriyama estava exhaust, després d'anys de treball ininterromput, que en alguns moments l'havien dut a dormir només 20 minuts en 4 dies. A partir de 1995 es va centrar en el disseny de personatges per videojocs i en altres sèries curtes. Per la seva banda, Bola de Drac continuaria amb noves aventures, amb aportacions puntuals de Toriyama i del seu deixeble i successor, Toyotaro. Doncs bé, el llegat de la sèrie de Toriyama parla per si sol. Fins avui, el manga de Bola de Drac ha venut uns 260 milions de còpies arreu del món i ha generat més d'una vintena de pel·lícules, sèries, videojocs i molt de marxandatge. L'estatus de clàssic de Bola de Drac és incontestable. Sense la seva inspiració i exemple, es fa difícil pensar com serien shonens posteriors tan famosos com One Piece, Bleach, Naruto, Guardians de la Nit o Atac als Titans. Malauradament, Akira Toriyama no ens podrà oferir més històries d'en Goku i companyia. Grans aventures on triomfava l'amistat, la compassió i la superació personal i deixa el record de Bola de Drac en milions de nens d'arreu del món on viurà per sempre.